DD integra diferents projectes de programari lliure ja àmpliament consolidats. La innovació que aporta aquesta solució és fer que totes les aplicacions treballin en equip. Aquí teniu el ventall de software que hem integrat. Moodle és l'eina de gestió d'aprenentatge que es fa servir arreu del món per universitats i molts centres educatius, amb més de 160 milions d'usuaris registrats i traduïda a 120 idiomes. Nextcloud és un gestor de fitxers com a documents, fulls de càlcul, enquestes i aplicacions al núvol que s'integra amb un editor online i col·laboratiu, l'OnlyOffice. També disposa de calendari i de correu electrònic. Aquest gestor el fan servir diferents institucions com el Ministeri d'Interior de França. BigBlueButton és una eina de videoconferència pensada específicament per l'entorn educatiu. Per exemple, el professor té el control de la pissarra virtual i pot fer sales separades de treball. Es fa servir a moltes escoles d'Alemanya. El WordPress és l'eina que es fa servir per dissenyar webs. És al darrere de moltes de les webs on naveguem habitualment. Algunes de les característiques diferencials del DD respecte a les eines comercials més utilitzades per aconseguir que sigui una eina integral per l'educació són desenvolupaments a mida enfocats a una gran usabilitat de la suite, el nostre Workspace. Simplificació del comportament de les eines. Així, la corba d'aprenentatge és molt petita respecte a les suites comercials més utilitzades. A més, permet personalitzar ítems del menú, colors i imatges. Gestor d'identitats i centralització de la gestió d'usuaris amb una aplicació que permet replicar l'estructura d'alumnes, professors i grups d'altres entorns. Tots els sistemes es despleguen amb contenidors. Aquesta tecnologia ens ha permès oferir tots els serveis amb facilitat i fent que sigui reproduïble. Això permet, a més, que aquests programes siguin fàcilment intercanviables per altres. La suite incorpora un proxy perimetral i monitorització per poder oferir seguretat i suport a les instal·lacions. DD funciona amb qualsevol navegador. S'escriu la URL amb el nom del centre i apareix la pàgina de login. En aquesta hi posem el nom d'usuari, ja sigui un alumne, un professor o personal d'administració, i accedim a l'aplicatiu. Aquí trobem el menú desplegable on, a la seva part superior, trobem les aplicacions que venen per defecte, i a la part inferior és adaptable amb les que esculli cada centre. A continuació, mencionem només les més rellevants. Amb el primer botó podrem accedir al llistat de les aules. En aquesta pàgina hi ha el llistat de cursos on, per cada un d'ells, hi tenim informació com ara els professors que hi ha o en quin rol hi estic matriculat. Per petició de la comunitat educativa, hem afegit diverses funcionalitats com els botons per accedir a l'avaluació de tasques pendents i les tasques que tinc per entregar com a alumne. Hi ha un botó d'accés ràpid a la creació àgil d'un curs, només posant el nom i la categoria. Per assegurar-ne la interoperabilitat, hem afegit un importador de Google Classroom cap a DD mitjançant un assistent. Ara accedim dins de l'aula, que és una modificació de Moodle millorant-ne la usabilitat i l'experiència d'usuari. A la columna de l'esquerra tenim el llistat dels temes de l'assignatura i accessos directes d'utilitat, on hi destaca l'accés a les videoconferències que es creen automàticament per cada aula. A la part central del tauler, el professor pot crear missatges directes a un alumne o a tot el grup. Mitjançant les pestanyes de la part superior, es pot navegar fàcilment cap al contingut, ordenat per temes, les tasques a realitzar ordenadament cronològicament i un espai general on hi trobem les activitats transversals del curs. Tornant al menú, el segon accés que hi trobem és el núvol, on hi trobarem fitxers online com documents de text, fulls de càlcul, enquestes, formularis i fins i tot pads. Evidentment, a aquest espai s'hi pot accedir també directament des de les aules. Naturalment, totes les eines permeten l'edició online col·laborativa. A la dreta, podeu donar accés a altres persones usuàries i gràcies a la gestió de grups centralitzada que hem afegit a aquesta suite, també als companys de classe i de grup. Una altra opció destacada al menú és l'accés als espais web, des d'on mitjançant plantilles i gràcies a WordPress podem crear pàgines web. Es poden usar tant com espais per a crear cursos com per publicar directament online el resultat dels projectes. Al menú hi ha més eines, com per exemple el calendari, el correu electrònic, videoconferències, de la que ja n'hem parlat abans. A l'administració centralitzada d'usuaris i grups s'hi accedeix amb permisos de gestor i permet importar usuaris d'altres plataformes i bases de dades, gestionar grups en tots els aplicatius, personalitzar qualsevol aplicació modificant-ne els colors i les imatges de fons i logotips i agregar accessos a altres aplicacions.